El partit va començar amb el clar domini de l'Escor, tot i que els locals es van acabar imposant, deixant els de Miguel Rubio clarament desconcertats després d'un bon inici. No obstant, sobre el minut 16, Edu Vives servia un córner al primer pal on arribava Artur Gòdia per rematar de cap al fons de la xarxa. Amb l'1-1 en el marcador, el partit s'ha vist novament anivellat. Després de la jugada que els va permetre agafar confiança, minut després, Argilaga acabava sentenciant el rival gràcies a una assistència de Virgili. Jo crec que sobretot és es que que psicológicamente el equipo está fuerte y pese a encontrarnos con el marcador en contra, pues hemos seguido eh, jugándole, creo que bien, a, al Manlleu eh, Quizás pues los dos equipos no hemos circulado mucho el balón, no ha habido demasiado juego combinativo, pero sí ha habido mucha disputa y, y ahí hemos estado francamente bien. Sí, sempre el futbol. El que passa és que jo no porto tota la temporada i no m'agrada posar excuses, que un minut abans nosaltres hem tingut una ocasió, que si tenim lesions... Eh, això... No, perquè no és una, real... és una realitat, però a mi no em donaran els punts perquè digui que no tinc... que em falten davanters, perquè està lesionat, perquè la gent em pot dir bueno, pues que no es lesioni, no és problema de la gent, o que Manel, que és un jugador important, es lesiona a la primera part i no pot jugar a la segona. Bueno, al final l'equip té de competir, i, i la, el segon gol és veritat que és una situació que, que normalment no passa. Amb la victòria fora de casa, les cos consoliden les posicions centrals de la taula i agafa oxigen per rebre el rubí a casa la propera jornada.